És un clàssic, ja, això. Aquest tema es diu Claus amb Fustes. I la gent que sap de què parlem, de la bona merda, ho sap. Aquests ho saben, Mira com canvien els estels d'allò que jo moc els verds, mai un troba amb un com el vent no. S'adonen que l'estil no es compra i sols front al sol acaben sent sols una ombra. Guanyo un nombre, això que jo només en soc un i tots vosaltres no arribeu ni al batum junts. Agafo pedres i les llanço enmig del riu, el meu pla és inundar on viviu, digues on va. La gent ara es pregunta qui és aquest, elegant com bergants amb barret, digues un, dos. Queda't amb el nom per saber que estàs entrant al meu món. En un segon pots fabular il·lusions, són una gerra, però 2 segons després s'acaben estampant al terra. Fill de perra de les frases com avions, en aquests moments bombardejant les vostres posicions. Digueu-vos els sillons, comença la ignició ara. Pots donar-li 2 petons a la teva mare. Encara ara pots tornar a l'habitació i tancar amb el dos si és que no tens por a la foscor. Molts t'entretenen, però qui fa brotar semen de cada paraula quan el seu cervell exprem. Es porto però no sé cap on anem. Només sé que és el camí que té més entreteniment, és la vida. Disfruta del paisatge mentre puguis, alguns cops llàgrimes i alguns cops boogie-boogies. I al final, en el moment que saps més, te'n vas a tomar pel cul i ja no queda res, va putada. L'important al final del dia el somriure a la cara, sarcàstic ni que sigui encara cada decisió de la jugada, de forma totalment calculada. Jo no sóc la fada. Mireu, a mi no em feu preguntes, aquesta merda se m'escapa sola per les juntes quan m'escalfo. Com un Seat Super Mirafiori, tronat clàssic, amant del rebombori, persecucions, carrerons, hora entre les mans, addiccions, fulles d'afaitar en els bombons, jo pillo les boles de pelussa dels armaris, de llocs varis, per alinear-vos els macarrons, no us agraden? Doncs a mi em diverteix fer-ho, és com inflar-me de canutos quan em llevo jo, busco l'atac més adequat a cada track, és sincronicitat quan m'elevo, com un drac, ballo entre els tambors, mosaics de flors, entre els perdedors, el que està davant i us fa pujar els colors, viu el moment perquè la roda continua girant i em continuo preguntant per què és tot tan estrany avui dia. Mira, tia, jo no tinc respostes per això, només tinc un cendrer ple de xustes, t'ajudaria un altre dia com no, però avui estic clavant claus amb fustes. Nice. Clàssic material. S'acaba, hombre. Jo pensava que el cut ja es quedava, però no ha sigut així. Vale, I'm sorry. Això era Claus amb Fustes, aquest clàssic.